Explicarem una miqueta tots els estris indispensables per viatjar, començant pel paper de vàter. Bon dia. A veure, nosaltres creiem que hi ha una cosa que és imprescindible totalment. Després de 20 mesos a l'Àfrica, ja us podem dir que la única cosa imprescindible és l'aigua. Fonamental. Penseu que hi ha dies que ens bevem 4 o 5 litres per persona. Sense aigua no podem viure. Us ensenyo què tenim per beure. Veniu. Primer que res, nevera, indispensable. Nosaltres la tenim de 45 litres. Qualsevol d'aquestes funciona bé. No us parlarem de marques. No volem vendre res. Una d'aquest tipus. Què portem per l'aigua? Tenim 2 ampolles. Una d'aquestes i una així. Una és litro i mig i l'altra 0,75. Jo crec que és millor 2 com aquestes, de litro i mig. Això seria ideal. Si t'hi caben. I aquest tema és per posar-ho dins de la nevera. I la part final del procés de l'aigua, els termos, imprescindibles. Aquí s'aguanta l'aigua totalment freda durant tot el dia, amb la qual cosa això és bàsic. Per si us trobeu aigua calenta ja m'ho explicareu. I com omplim les ampolles d'aigua? Nosaltres agafem l'aigua de tot arreu, no d'un toll, però sí que de qualsevol pou que trobem por ahí o qualsevol aixeta. Tenim un tanc d'aigua de 40 litres, com més gran, millor. 40 litres està bé. I aquí us ensenyem el dipòsit d'aigua. És bàsic, totalment bàsic. Es posa per aquí Pam. i ja està. No és molt sofisticat, no sabem quan hi ha, només de manera visual. Però, més que suficient, hem pogut beure moltíssima aigua gràcies a aquest filtre. Què té? Un cartutx. Un cartutxo. Un cartutx que elimina totes les partícules que està aquí dins. I surt per aquesta manguera, que es converteix en una aixeta. Li fots a la manguera i surt l'aigua. Com li has donat? Li hem donat amb un interruptor que tenim aquí al costadet i que el que activa és la bomba que tenim aquí al darrere. I també tenim un bidó de 20 litros. Aquestes coses són per emergència. Després tenim també una dutxa. On es fa la dutxa? Aquí. Una dutxa portàtil que, com podeu veure, va connectada a la toma de l'encenedor. Després té una petita bombeta i després té el que és la dutxa. Això posem en aquest bidó de 20 litres i a dutxar-se. Una altra cosa imprescindible si voleu viatjar a l'Àfrica són una taula, uns taburets. Aquesta cadira ens agrada molt, perquè no pesa, perquè es pot plegar i queda amb una bossa així. I, el més important, té una posició molt còmoda. Tens apoyo als braços, fa una mica de sofà. I serveix de sofà, serveix per dinar, serveix per tot. Dieu, per què porteu taburet? Perquè a vegades pares al mig del camí i per no treure les cadires això és molt fàcil. Pam! Les cadires sempre les tens més amagades i tal i qual. Només es plega així, s'embolica amb un velcro i au. La taula és molt interessant perquè ocupa molt poc. Es treu així. Pam, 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 pam. Nosaltres ens hem inventat un sistemilla per tancar-les. Jo portava un velcro, però anava fatal. Exacte. Això, com veieu, te cap en qualsevol lloc. I no pesa gens. I és molt fàcil. I aquestes potes se dobleguen cap a dins, o sigui que ocupa poquíssim, que és el que ens interessa. La següent cosa imprescindible al màxim és la tenda de sostre. Nosaltres tenim aquesta tenda de sostre de llibre, és a dir, que s'obre així. A dins s'hi dorm perfecte. És ideal, aquí a l'Àfrica. No tens calor, no tens fred. Quina mida té? 1,40 m per 2, suficient. No necessiteu més. El matalàs que portava aquesta, que és de la marca Willand, era un matalàs d'espuma. Vam comprar una viscoelàstica, 3-4 centímetres, i hem dormit de pebrots. I després tenim el toldo.
tendal. Un tendal, en aquest cas, que fa 2,70. Això què vol dir? Que comença aquí i va girant fins allà. Amb la qual cosa ens dona ombra a la zona de cuina i ens dona ombra en aquesta zona d'aquí. És per la pluja i és sobretot per al sol. Pala i destral, què? Què en penses? Una altra cosa que també és imprescindible, la pala. Portàvem una destral. Se'ns va trencar a la segona vegada. No és necessari. És millor portar uns guants normals. Simplement perquè no et punxis i ja està. Després la pala. Qualsevol pala funciona. Hi ha dues funcions de la pala. Una, quan te quedes atrapat a la sorra o al fang, que necessites sortir. I després, per quan has d'anar al lavabo. Has de fer un petit clot per fer-lo servir com un vàter. Bueno, el superúltim imprescindible. Clar, i una altra cosa imprescindible són les planxes de rescat. Qualsevol us serveix. No cal que porteu a l'últim model de no sé quan, perquè al final només necessiteu una cosa que agafi. Es trenquen? Sí, però tampoc ho feu servir moltes vegades. Amb unes qualsevols creiem que és suficient. Una altra de les coses molt importants és el GPS. Nosaltres vam començar amb el Maps.me, que no és una mala opció, però finalment hem arribat a la conclusió que la millor és els Osman. Per què? Perquè ens permet de fer absolutament tot, funciona molt bé, tot vull dir trajectes, punts intermitjos, crear rutes, podem baixar tracks, podem fer absolutament tot. A més, és gratuït fins a 8 mapes. Si baixes més de 8 mapes, has de pagar. Jo em vaig fer l'opció Plus, que em sembla que són uns 30 euros a la vida, i llavors pots baixar tots els mapes que vols. Com ho fem per tenir el GPS al cotxe? Doncs ho tenim amb un suport magnètic. I l'enganxem. Un dels gadgets més importants quan vas de càmping és el llum. És una mica malson a veure què agafes i a veure què no. Nosaltres vam estar pensant si agafar una d'aquelles de deixar a damunt de la taula, si portar un frontal, si portar no sé què. Finalment vam comprar aquesta Eventec. Què ens dona això? Això ens dona una llum superforta que pot graduar-se i llavors direu, oh, i com la poseu a la taula? Doncs a la taula la posem damunt d'un tupper, la posem així i ens fa com de làmpada. Quan no, també ens fa de foco. Té dos USBs, serveix de powerbank. Té molta capacitat per carregar, pots carregar 2 aparells alhora i es carreguen sencers. I a més, no es queda sense bateria. Us deixarem els enllaços de tots aquests gadgets als comentaris. L'última adquisició. Sí, això és una de les coses que més contents estem, perquè quan vas en aquests camins de sorra, de fang, de no sé què, has d'anar baixant pressions, pujant pressions. I clar, tenim el compressor. Tenim un compressor que va molt bé. Per unflar-les va perfecte. Però ens fa peresa per desunflar les rodes. Ho fèiem a ull. Llavors què passava? Que cada roda tenia una pressió diferent. Què vam fer? Ens vam comprar aquest aparell. Això s'enganxa a la vàlvula, va perfecte. Aquí tens el manòmetre. I aquí això serveix per treure l'aire. És molt fàcil, ho tenim a la guantera i en un plis ho treus i a més et dona la mida exacta. Estem extremadament contents amb això. I ja està! Posar-ho... Ja he cagat. Això és una mica precari, com podeu veure, però les coses són com són. Bueno, és lamentable. Que ens ha donat un resultat pèssim. Les mides no estan ben fetes, amb la qual cosa tiba d'uns llocs i dels altres penja. Les bosses internes estan en una alçada que no té cap sentit. Tampoc us recomanem aquest. Gràcies a aquest filtre. Què té? Un filtre.
Segon round, segon dia de tastos de vins. Ahir vam acabar una mica pets. Avui hem vingut a Stellenbosch, a les bodegues de Lanzerac, que també són una de les més antigues. És allà. Anem a buscar la sala. Bonic. Bonic.